Jo tenia 5 anys. Anava a estudi en mon humil poblet de Folgueroles, de mos pobres esplets, digne preludi. Portava sota el braç les beceroles. Lo mestre era un vellet. Sa barretina més llarga era bon tros que sa ciència. Més, quina font tan pura sa doctrina, quin mirall tan hermós sa consciència. Se sadollava d'aquesta aigua al llavi no sabent en la terra millor font. I quan tornava a casa, de tan savi deia a la mare: n'hi ha cap més al món? En sa grossa cadira de baqueta encara em sembla veure la sentat. Sa taula era coberta de velleta que em recordava la verdor del prat. El 10 de juny de 1902 moria a Vilajoana Jacint Verdaguer. L'any passat, 1977, se celebrà, per tant, el 75è aniversari de la seva mort, que coincidí amb el centenari de l'Atlàntida. Com sabem, els darrers anys de la vida de Verdaguer foren un tant tortuosos i fins i tot confusos. Això ha fet que sobre la seva memòria, igual que sobre la seva vida, existeixin opinions contradictòries i fins i tot oposades. Verdaguer neix el 17 de maig de 1845 a Folgueroles, comarca de l'Osona. És fill de família pagesa. Als 9 anys, per prometença de la mare, comença els estudis al seminari de Vic. Als 15 comença a escriure poemes de tema bucòlic. Als 18, poesia amorosa que no es publica fins després de la seva mort. El 1865 i 1866 participa als Jocs Florals de Barcelona i guanya diversos premis. Es produeix el fet, sempre recordat, de que anar vestit de pagès, amb gec, espardenyes i barretina a recollir el guardó, la qual cosa impressionà els assistents i confirmà l'esperança, com a home del camp, coneixedor d'una llengua autèntica, que en ell es tenia. Verdaguer tornà a Vic amb el reconeixement dels homes més importants del moment, com Marià Aguiló o Manuel Milà i Fontanals. En 1867 s'inicien les activitats literàries de l'Esbar de Vic a la Font del Desmai. En 1870 canta la primera missa a l'ermita de Sant Jordi de Folgueroles. En 1874, per tal de curar-se d'una anèmia, sol·licita ser capellà de vaixell. Diversos viatges a Amèrica. Passa al servei del marquès de Comilles com a capellà. Acaba l'Atlàntida i guanya els Jocs Florals de 1877. Publica idil·lis i cants místics el 1879. El seu poema Oda a Barcelona guanya un premi extraordinari als Jocs Florals de 1883. En 1886 publica el gran poema èpic Canigó, 2 anys més tard el volum Pàtria. A l'any 1890 s'inicia la seva tragèdia quan comença a assistir a sessions d'exorcisme i practicar de manera generosa la caritat com el moiner que era de la casa del marquès de Comilles. Enfrontament amb el marquès i separació del seu càrrec. Enfrontament amb la jerarquia eclesiàstica. Confinament el 1893 i per 2 anys al Santuari de la Gleva a Vic. En 1895 torna a Barcelona sense permís del bisbe de Vic. Viu amb la família Duran. Li són retirades les llicències per a celebrar missa. Publica els polèmics articles en defensa pròpia. En 1898 li és retornada la facultat de celebrar missa. Prematurament vell, el 1902 se sent malalt i el 17 de maig, per a una cura de repòs, s'instal·la a Vilajoana, on hi viu 3 setmanes i on hi morí el 10 de juny de 1902. Avui, Vilajoana, en ple bosc de Vallvidrera, és un museu verdaguerià visitat principalment per escolars que gràcies al treball de llurs mestres poden apropar-se i conèixer una mica millor la vida i obra del poeta de Folgueroles. El museu se centra bàsicament en 4 estances que ens recorden els darrers dies del poeta: l'oratori, la cambra dormitori on morí Verdaguer, amb un tipus de mobiliari auster i senzill, la galeria coberta on descansava i on es conserva encara la mateixa cadira llarga i el balancí que utilitzà, en diversos records autobiogràfics i bibliogràfics del poeta, i el despatx de Verdaguer, amb els mobles de la seva darrera vivenda a Barcelona, al carrer d'Aragó, número 271. Els llibres són els de la Biblioteca de Verdaguer, enriquits amb aportacions posteriors, i, finalment,
la galeria exterior enfront del mateix bosc i la muntanya de Montserrat. En els darrers dies de la seva vida es produeix un fet tan penós com la lluita pel testament entre la família original i la família adoptiva. Creus que aquest fet té un antecedent en la seva biografia anterior? Jo crec que sí, jo crec que és conseqüència de tot el procés de la vida de Verdaguer. A grans trets jo diria que Verdaguer ja es va presentar ell mateix com un mite i encara diria com un mite romàntic i que des del primer moment alguns grups de tipus conservador i d'inspiració catòlica el van convertir també en un gran mite, el mite del poeta catòlic. Parlo, per exemple, de personatges com Jaume Collell o com de Marcelino Menéndez Pelayo. Ell, Verdaguer, va viure molt tranquil dins aquest mite, però en complir més o menys 40 anys se li va plantejar la validesa del mite i la validesa de la pròpia vida i aleshores va començar un procés d'autocrítica que el va dur d'una banda a un exercici, jo diria, desordenat de la caritat i de l'altra banda a un exercici exorcístic més o menys antidiabòlic. Aquest doble exercici va fer que Verdaguer s'enfrontés amb les seves autoritats naturals, d'una banda les autoritats eclesiàstiques i de l'altra banda les autoritats diguem-ne econòmiques, és a dir, el poder econòmic que havia estat el seu mecenes fins a aquell moment. Quines són, aleshores, les conseqüències d'aquest enfrontament? Les conseqüències d'aquest enfrontament va ser la creació d'un grup d'enemics ferotges de Verdaguer i d'un grup d'amics. Els primers més o menys situats dins l'ordre establert i els segons dins els grups populars i dins els grups més o menys esquerrans. I d'aquest enfrontament va sortir un nou mite, el mite de l'últim Verdaguer, que es va reflectir, per exemple, en el Nazarín del Pérez Galdós o en el místic de Rossinyol. Calumnia, detractor, ta llengua de glàbia esmola, los esbroncs són mon plaer, los penjaments la meva honra. Si del glavi no en tens prou, pren el sastre la tisora, tu m'has de fer lo vestit que tinc de dur a la glòria. L'enclusa pren el ferrer, a l'argenter la gresola, no emplanyis ni el foc ni el mall, tu m'has de fer la corona. Una perla és cada insult, un diamant cada afronta. Després de la seva mort, quina ha estat la valoració que n'ha fet d'ell la història literària? Jo diria que en el camp popular es va mantenir la valoració mítica, la del mite del poeta romàntic, del poeta catòlic, del poeta rebel. Dins els medis cultes, els grups més conservadors van mantenir el culte de Verdaguer, però en canvi, en els medis militants més agressius, aquest culte va desaparèixer molt aviat. Jo crec que la valoració més negativa de Verdaguer es va produir dins el noucentisme i sobretot dins els grups més o menys derivats del noucentisme. En el fons és Joaquim Folguera el qui dona una visió més negativa de Verdaguer. Però l'any 1922, Carles Riba, amb la seva antologia poètica, va recuperar Verdaguer com un fet històric, com a gran creador del llenguatge poètic català i de l'altra banda com un poeta romàntic, més o menys passat, però important. I aquesta valoració és la que va durar fins a la guerra. Després de la guerra no era possible editar en català, no obstant, el primer autor que a Madrid va donar permís per fer-ho va ser Verdaguer. Què pot representar això? Això és lògic que fos Verdaguer. És lògic per dos motius. En primer lloc, perquè Verdaguer podia ser entès a Madrid com a valor espanyol i catòlic, sobretot gràcies a tota la tradició creada per don Marcelino Menéndez Pelayo, i d'altra banda, la publicació de Verdaguer tenia un sentit per la gent catalana perquè era el que ja acabo de dir, és a dir, el gran creador de la llengua catalana. Aleshores, Creuset va presentar o va demanar permís per publicar Verdaguer ja l'any 40, aquest permís no li van
concedir fins al 43 i li van concedir moltes limitacions, va haver de publicar les obres completes amb ortografia prefabriana perquè l'ortografia de Fabra era roja. Aleshores li van donar permís per publicar volums sols a l'any 44 i el 46, quan ja es dona permís, Verdaguer torna a circular d'una manera més o menys normal. El centenari del naixement de 1945 és ja una prova d'aquesta doble utilització que s'ha fet d'ell? Oh, claríssim. És a dir, jo crec que el centenari de l'any 45 és l'exponent més clar de la manipulació que ha estat sotmès Verdaguer, perquè d'una banda els poders constituïts, l'Estat, concretament don Juan Aparicio, com a delegat de premsa, va intentar espanyolitzar-lo, mentre que els grups dels exiliats o bé clandestins van intentar presentar-lo com el campió del poeta, és a dir, com el campió de la llengua catalana, com el creador de la llengua catalana, i per tant com el creador, per dir-ho així, de la pàtria catalana. Es van donar dues imatges absolutament diferents en els medis oficials, en els medis clandestins o de l'exili. I aleshores aquella gent que havia participat amb el tinglado regimental, però que l'any 45 ja veien que allò no durava perquè havien guanyat els aliats, van intentar crear una zona mitja en la qual, aprofitant els camins que donava l'Estat i a la vegada intentant acostar-se als grups exiliats i clandestins, van tornar a donar una imatge que no era ni una cosa ni l'altra. Oh, i tant que he llegit Verdaguer. De tota manera, cal dir que d'infant m'apassionaven més les històries de la Virgen i els miracles dels màrtirs o el seu martiri que no pas l'obra verdagueriana. Verdaguer era llegir el llenguatge del carrer però en xiruques, i això m'agradava d'allò més. Després, a la universitat, en el meu batxillerat en català, el Verdaguer va ser la coneixença de la Renaixença i un concepte que aquest sí que me'l guardo, del capellà sotana endins, de l'home angoixat, de l'home tremendista, de l'arrauxat, de l'afullat d'una cultura que renaixia. Aquest sí que m'interessa, el Verdaguer foll. El Verdaguer sotanes en fora, el Verdaguer de poesia religiosa no m'interessa gens, i ara certament les seves lectures són les menys. Si vaig llegir Verdaguer va ser perquè realment a casa no hi havia altra cosa en català que les obres completes de Verdaguer, fins al punt que vaig començar fins i tot a treballar les rondalles per escenificar-les. Després va ser ja un reencontre a la universitat i per unes raons, evidentment, de classes. Verdaguer per mi suposa bàsicament l'enfrontament amb el que és una èpica i no podem oblidar que bàsicament totes les cultures, la poesia concretament, comencen gairebé sempre per una èpica. Aquest és un dels valors que més m'ha fet acostar, després, posteriorment, a l'Atlàntida o al Canigó com a obres fonamentals. No solament perquè d'alguna manera desmenteixen el que podia ser tota l'altra vessant de Verdaguer, més mística, més religiosa i més entroncada a tota una concepció que després potser l'ha fet desvaloritzar, sinó que a més, el que he trobat en aquestes obres tan èpiques ha sigut tota una càrrega formal molt precisa, és a dir, fins i tot per poder veure, per poder calibrar tot un coneixement de la mètrica, tot un coneixement del fet real poètic, que són el que bàsicament ens interessa. No solament això, sinó que a més al Canigó i a l'Atlàntida hi he trobat bàsicament aquests valors. Quins són els temes que assenyalaries com a més importants de la seva poesia? En primer lloc, assenyalaria els de tipus religiós, els llegendaris, per exemple, però sobretot els poemes de caràcter místic de la primera època, els recollits en idil·lis i cants místics, o bé en els poemes més esqueixats, més escèptics, per utilitzar la terminologia tradicional, de la segona etapa, els recollits en Flors del Calvari. Després assenyalaria els poemes de tipus històrico, patriòtico, político, social, per exemple, els poemes on intenta d'evocar la Catalunya medieval, don Jaume Sant Jeroni, per exemple, o bé els poemes on s'identifica amb la nova classe burgesa ascendent i canta la nova Catalunya de tipus industrial. En aquest sentit, el poema més interessant, crec jo, és l'Oda a Barcelona,
patrocinat per l'Ajuntament de Barcelona i amb una edició amplíssima de 100.000 exemplars. I per últim, els poemes èpics. L'Atlàntida, en primer lloc, un poema que jo diria que és el darrer poema renaixentista, poema molt ben arquitecturat, però que ja inicia una descomposició de la seva estructura. Més una nit bramaren la mar i el tro. De trèmol, com fulla en mans del Bòreas, l'Europa trontollà i despertada a punta de dia el terratrèmol, d'esglai, cruixint-li els ossos, no veia el món germà. I assaborint l'otevi record de sos abraços, semblava viu de dir-li: «Oh, Atlàntida, a on ets?» Com solia, ahir vespre m'endormisquia en tus braços i avui los meus no et troben, desgarrifant-se, freds. On ets? I ai, on l'hermosa solia els cors atraure, l'opèlag responia: «Jo l'he engolida a nit. Fes-te enllà, entre les terres per sempre em vull ajaure. Ai d'elles, ai si m'alço per eixamplar amb un llit». Li carregà feixuga l'omnipotent s'esquerra i el mar d'una gorjada cadàver l'engolí, restant-li sols l'Oteide, dit de sa mà de ferra que sembla dir als homes: «L'Atlàntida era ací». Amb tot, crec que el seu poema més important és el Canigó. I ho és perquè proposa unes noves solucions tècniques a la crisi del poema èpic i també per la descomposició i la coherència de la seva arquitectura i, en definitiva, pels seus valors estrictament poètics. Verdaguer va ser també un poeta popular en dos sentits. En primer lloc, perquè va utilitzar materials trets de la literatura popular tradicional i, en segon lloc, perquè els seus poemes es van convertir ells mateixos en poesia popular, és a dir, el públic canta, recita poemes d'ell sense saber qui és l'autor. Això és l'essència pura de la lírica tradicional. Dolça Catalunya, pàtria del meu cor, quan de tu s'allunya, d'enyorances mor. Hermosa vall, bressol de ma infantesa, blanc Pirineu, marges i rius, ermita al cel suspesa, per sempre, adeu. Arpes del bosc, pinsans i caderneres, cantau, cantau. Jo dic plorant a boscos i riberes, adéu-siau. En conclusió, Verdaguer crec que és el gran poeta del segle XIX, i ho és pels seus valors literaris i sobretot perquè va posar les bases d'un llenguatge poètic que després va seguir Carner i en general tota la poesia del segle XX. Assenyala que sota s'ajauen los blats rossos de fets i madurs, el dring-dring de les eines que hi cauen manejades per mossos de puny. Assenyala que el temps de la plega, lo millor del pagès va arribant, que quan som en lo temps de la sega no és molt lluny la collita del blat. 11 són, tots minyons de coratge dels criats entre Tossa i Montseny,
que a la feina per dar un arrambatge maleït si hi ha al món qui els fa res. I zim-zam, més de ferm les hi venten, com més aigua goteja son front. Dels volants que els rostolls enlluenten, semblen surten llampades de foc. Cada cop que una massa belluga del volant tallador a cada cop, cau en terra una garba feixuga i de feixa s'ho-mira un nou tros. Dèiem en començar el programa que volíem debatre alguns aspectes de la biografia i obra de Jacint Verdaguer. En acabar-lo, i després dels temes tractats i opinions sentides, volem establir unes conclusions que ens ajudin a conèixer millor a l'home i el poeta. Primer, a nivell humà, està fora de tot dubte que el conflicte dels darrers anys influí decisivament en la darrera etapa del poeta fins minvar considerablement el seu alè poètic. Segon, i a nivell literari, cal veure que en relació a d'altres literatures, Jacint Verdaguer és un poeta estèticament retardat. Això, però, és una conseqüència de la difícil evolució de la literatura catalana al llarg dels segles XVI i XVIII. Tercer, malgrat això, o probablement per això, Jacint Verdaguer és el poeta més important del segle XIX català i també castellà, ja que en aquesta literatura no donà al llarg del segle XIX cap poeta de la condició de Verdaguer. Quart, Verdaguer, com a poeta més important de la Renaixença catalana del segle XIX, realitza una operació lingüística d'una transcendència força notable. La llengua catalana obté amb la seva obra la plenitud de llengua literària i moderna. Li dona l'estatus de llengua lingüísticament madura i d'interès universal. Operació que serà seguida al segle XX pel poeta noucentista Josep Carner i més tard Cala Riba, Foix i Espriu. I cinquè, l'interès actual de l'obra de Jacint Verdaguer és doble. Primer, per la importància que té el seu valor històric en la literatura catalana del segle XIX. I segon, per l'interès que té part de la seva obra, com la seva poesia popular o l'alta qualitat de la seva poesia èpica, manifestada en els grans poemes com l'Atlàntida o bé Canigó.